Volem presentar la campanya de socis, una campanya de socis que l'obrim amb il·lusió i amb moltes ganes de doblar el número de socis. A qui ens dirigim? Ens dirigim a un públic objectiu que està format per les familiars i l'entorn social dels socis actuals i també per les 3.000 i escaig persones que van estar en els últims 3 partits de la promoció. Ens agradaria que aquestes 3.000 persones que van disfrutar junt amb nosaltres veient els 3 partits de la fase d'ascens a segona B, amb la qual vam acabar finalment pujant, ens agradaria que aquestes 3.000 persones s'incorporessin al teixit social de la Unió Esportiva Olot en forma de socis. I bàsicament continuem sent el club de sempre, aquell club que va lluitar 4 anys a primera territorial, un club compromès amb uns valors, competitivitat, compromís, respecte al rival, humilitat, esperit d'equip, un club compromès amb fer un bon paper a segona B, amb aplicar un model de joc tant a nivell de futbol base com a nivell de primer equip i un club compromès amb aportar èxits a la ciutat. Les 3.000 persones que deien Joan que ens venien a veure els últims partits ens anima a intentar fer una campanya amb un punt d'atenció al soci, que serà aquest aquí a la plaça Doctor Ferrer, davant de l'església de la ciutat de Sant Esteve, amb horari de matí i tarda. Horari de matí seria de 11 del matí a 1 i de 5 de la tarda a 8 del vespre. Tindrem una persona que tindrà aquest espai, aquesta carpa, i durant el dia intentarem que vagin passant coses. Hi haurà jugadors, avui ens acompanya l'Uri, i anirem fent aquests punts d'informació i d'atenció. Aquí, el punt, bàsicament, la importància d'aquest espai és intentar facilitar a la gent que vulgui fer-se soci, donar-li tota la informació. També, perquè sigui un punt transitat pels socis, es podrà venir a recollir els carnets que no són domiciliats. Tenim la Copa de Campions, si ets soci també podrem venir, o després de fer-nos socis, doncs fer-nos una foto amb la Copa de Campions, o quan tinguem els jugadors per aquí. Tindrem una part del nostre merchandising, de samarretes i gorres, que a final de temporades ens van esgotar i teníem una forta demanda, ens van arribant noves comandes i ja tenim el producte aquí. I també serà això, un punt de trobada i un punt d'informació de les novetats que anem tinguent durant tot el mes d'agost. Disposarem d'aquest espai que ens cedeix l'Ajuntament. Per fer-nos soci, doncs, queda clar que podrem venir aquí, sense oblidar que tenim la web i la trucada al club o l'atenció al club, com sempre. Vam acabar la temporada amb 700 socis, durant aquest mes ja estem a 750, el degoteig és constant, via web, però voldríem que això sigui el punt d'inflexió. També el dissabte que tenim el partit, que ara en Pere us explicarà, del segon torneig Trofeu Aigua Sant Aniol, el que farem serà traslladar, doncs, tota la carpa a l'estadi, que és on tindrem més afluència. Aquest any hem fet un esforç i amb contenció amb el preu de tant d'entrades com de socis. El soci llotja i el soci protector es mantenen amb els preus que teníem. El soci tribuna només augmenta 5 euros, passa de 145 a 150 euros. El soci general es manté el preu a 95 euros, no ha tingut cap increment. I el soci jubilat, hem tingut un increment de 10 euros, però té l'accés a tribuna. Acaba sent un preu de 85 euros. Estem dintre la franja més baixa de segona divisió B. Ja ho érem de la franja baixa de tercera divisió, doncs intentem mantenir. Creiem que aquest any hem de fer no pujar preus i intentar, doncs, que el projecte sigui de tots i augmentar massa social. Tenim una novetat aquest any que informarem aquest primer partit, però que a partir del primer partit serem rigorosos, que són els nens entre 15 i 18 anys. Aquest any tindran que abonar entrada, amb una entrada de 3 euros. Li oferim la possibilitat de fer soci júnior a 40 euros. Fer-nos socis, doncs, a 40 euros donarà accés, tots aquests preus donarà accés als 19 partits de Lliga,
que si fem una simple relació amb el preu de l'entrada, que un preu de general ja val 10 euros, doncs, bueno, ens surt menys de la meitat de preu. Fer-nos soci, encara que només vinguéssim la meitat del partit, ens sortiria a compte. Dius que dissabte doncs, comencem la temporada aquí a Olot, la presentació dels jugadors a l'afició que li té ganes de començar a veure aquestes cares noves que s'han incorporat a l'equip. Doncs dissabte a les 7 de la tarda, amb el Barça B, com deia tant en Joan com en Jordi, obtindrem l'oportunitat de gaudir d'aquest partit. No? A part, durant el partit, o abans del partit, el que es farà serà un homenatge a una persona doncs, vinculada a l'Unió Esportiva Olot, que creiem que se li ha de retre doncs, el que es mereix per part de l'afició, i aquesta junta així ho creu oportú, que és amb el senyor Joan Juanito Salvador Castellà. Per tant, hi haurà un homenatge a aquesta persona i m'he acabat dius-ho el que en Jordi us repetia, no? Que aquest partit servirà doncs, de punt de partida per que el preu de les entrades que ja posem en marxa tot el que serà la temporada de segona divisió B. No? El tema preus, les condicions, i que sí que sents molt estricte, sobretot amb l'afició que ens agrada que ens vingui, però que també entengui que això val uns cèntims, mantenir aquest equip ens costa cèntims, i que a vegades contra nostra hem hagut de prendre decisions, però que no fa res més que dir haurem de ser tots estrictes, amb les entrades hi haurà un control de no d'accedir a una persona com és lògic per carnet, i el tema del preus el mateix. Després de l'ascens sempre és bonic tornar a jugar a casa, a més creiem que és un bon rival i és una bona pedra de toc per veure com està la plantilla, i és un partit que sempre fa il·lusió jugar. Vull dir, quan la Junta fa un esforç per portar un equip de nivell que juguin al torneig de Sant Aniol, doncs pels jugadors és una motivació més, i tenim ganes de tornar-nos a presentar davant de la nostra gent, de tornar a jugar a casa i una mica de tornar a sentir futbolistes després d'aquestes mini vacances que hem fet. Està clar que els jugadors, quan més afició hi ha, és quan millor ens sentim. L'exemple clar ha estat en aquest play-off, que s'ha fet un esforç per part de tothom perquè nosaltres ens sentíssim el màxim arropats possibles. I la veritat és que seria un pas important com a club aconseguir fer créixer la massa social de socis, i que doni l'afició un pas endavant juntament amb la Junta i amb l'equip. Ara estem en una fase d'acumular minuts, que vas cansat i no es poden treure gaires conclusions, però en línies generals l'equip està donant una bona imatge, està donant bones sensacions als dos partits que hem fet, i la prova del Barça B serà una mica més exigent. Suposo que ja no tirarem tant del desgast físic, ja serà un partit per veure una mica com respira aquest equip.